Són 66 peces, entre dibuixos i olis, des de que va començar a Catalunya i després va anar a París, i després va venir a Mallorca, després de Mallorca va anar a Montserrat durant la Guerra Civil, i després de la Guerra Civil va tornar a Mallorca, al Port de Pollença, per ja quedar així per sempre. L'exposició no té un recorregut cronològic, perquè no podien cobrir totes les seves etapes, té un recorregut més aviat fins i tot sentimental. Començant per París, però després ja anàvem enllaçant amb la figura femenina, que era molt important en l'obra d'Anglada Camarasa, i això mos du a través de l'Adelina, que combina figura i paisatge, cap al paisatge. De fet, se parla molt de la llum de Mallorca, i un dels que han contribuït en aquesta idea de que la llum de Mallorca és especial és Nerme Anglada Camarasa. I després acabam amb tot un bloc més de dibuixos, fins i tot acadèmics, del principi, de quan estava aprenent, per entendre'ns, a coses molt, molt, ja molt particulars de la feina d'Anglada Camarasa, que eren esbossos per futures obres. Sempre vam tenir el desig de que fem una mostra com a de retrobament de Pollença, d'Esport de Pollença, amb l'obra d'Anglada Camarasa.